manantials. I aquest està una mica més actiu, el xaval. Un mica calent, una mica. Per fregir, per bullir coses. Una antiga màquina que van intentar fer electricitat amb aquesta cosa. I la cara d'una persona vella. Plorant, diuen. Això és el que diuen. Tota la gent... I a veure si surt.